Torres, regidora a l'Ajuntament de Reus, per la coalició que formem Esquerra Republicana, Més, MDC i Avancem. I us volem agrair, en primer lloc, a tots els que heu vingut aquesta tarda a reflexionar sobre la salut. La salut que volem per la ciutat i la salut que volem per la nova república. Tots els que estem aquí estem molt interessats en la salut. Per començar, interessats en la pròpia salut. Segur que molts de vosaltres heu dit tot sovint allò de que la salut és el primer. Però a més, entre vosaltres, avui entre nosaltres, aquesta tarda, hi ha moltes persones que es dediquen professionalment a la salut. A la salut dels altres. Metges, metgesses, auxiliars d'infermeria, fisioterapeutes, personal de laboratori, persones que treballen diàriament perquè els altres conservem o millorem la nostra salut. Tots vosaltres poseu la vostra feina al servei de la salut dels altres, al servei de millorar la qualitat de vida dels altres. I ho feu curant-nos i cuidant-nos, ho feu investigant i aconsellant, ho feu organitzant i ensenyant. I per tant, és hora i és moment que us agraïm la vostra dedicació. I encara entre nosaltres tenim avui persones que representen entitats i institucions que estan tan interessades en la salut de Reus que fa uns temps, fa unes setmanes, van fer un pas més, un pas endavant, i van adherir-se al Pacte de Ciutat per la Salut que hem preparat per tal de que unim forces tota la ciutat, les diferents forces polítiques, però també diferents entitats de la ciutat, per tal de treballar conjuntament per la millorar la salut col·lectiva. Gràcies per ser-hi. I gràcies també als càrrecs electes, delegat del govern, regidores, regidors, rector magnífic, que avui ens acompanyeu en aquesta tarda, en aquest acte. Parlem de la nova república, i la nova república ja fa temps que la preparem. La gent d'Esquerra hem batallat molt, ja fa molts anys, per arribar on som avui. Avui, que ja podem dir que tenim data i pregunta pel referèndum del dia 1 d'octubre. Un dia en què, finalment, allò que hem esperat durant tant de temps i que hem empès durant tant de temps, podrem posar el nostre vot dins una urna per dir si volem que Catalunya sigui un estat independent en forma de república. I sospito que molts dels que estem avui aquí direm que sí, que volem que Catalunya sigui un estat independent en forma de república per poder fer un estat més just i més lliure. La gent d'Esquerra hi hem estat treballant durant molt de temps perquè el referèndum fos possible i ho seguirem fent fins al dia D. La gent d'Esquerra hem estat treballant durant molt de temps perquè en aquest referèndum surti un sí i seguirem donant tots els arguments necessaris a tothom que ens escolti per tal de convèncer-nos que la independència ens permetrà fer un país més lliure i millor. La gent d'Esquerra estem reflexionant des de fa molt de temps per dibuixar com ha de ser aquesta nova república, com ha de ser aquest país perquè sigui millor per tothom. I hem estat treballant en aquest sentit en totes les institucions on hem estat presents en els últims darrers anys, en els últims 80 anys, són tots els anys que té d'història el partit i en la qual ha intervingut en diferents institucions. I en aquestes institucions hem estat portant endavant polítiques d'avenç social i col·lectiu, polítiques per fer que la vida de la gent sigui millor, sigui de més qualitat. I també ho estem fent a Reus. Ara fa 2 anys, a les darreres eleccions municipals, vam tornar a entrar a l'Ajuntament amb 2 regidors, 2 regidores en aquest moment, i treballem en aquest objectiu, fer una ciutat millor avui i un país millor demà, quan el puguem començar a construir amb llibertat. Ara fa 1 any estem a més dins del govern de la ciutat i estem portant les àrees de salut, de participació, de ciutadania i de transparència. I al llarg d'aquest any hem anat impulsant canvis en aquest mateix sentit. Hem anat impulsant canvis perquè el funcionament de l'Ajuntament sigui més clar i més transparent. Hem aprovat un pla local de joventut que persegueix que els nostres joves tinguin millor formació i millor orientació perquè puguin trobar feina, però també persegueix que els joves estiguin segurs de si mateixos i visquin la vida en plenitud. Per això hem creat el Servei d'Acompanyament a la Salut Emocional al Casal de Joves de la Palma. Durant aquest any hem treballat i seguim treballant intensament per la igualtat entre dones i homes en tots els àmbits de la vida i per això hem elaborat conjuntament amb altres entitats de la ciutat un protocol contra el sexisme a les festes i a l'oci nocturn. Volem que els drets de les persones siguin respectats i per això acabem de crear, fa just un mes, el punt d'atenció a la diversitat sexual.
Creiem en la participació com a companya imprescindible de la democràcia i per això vam demanar l'opinió de tots els reusencs i reusenques en el procés participatiu per la redacció del nou reglament de participació. I ara estem recollint les seves propostes i buscant la manera de donar-hi resposta. Pensem que un bon govern ha d'escoltar, ha de debatre, ha d'implicar-se amb la ciutadania i per això acabem de crear el Consell Municipal de Salut, el primer que existeix a Reus al llarg de la història. Per primera vegada, les entitats, institucions i professionals vinculats a la salut tindran un espai estable on ajudar a definir la política de salut municipal de la regidoria, aportant els seus criteris i intercanviant experiències i opinions. Som fidels, en aquest any que portem al govern, el que va ser el nostre lema de candidatura l'any 2015, a les eleccions de l'any 2015, que dèiem, ho farem junts. I ho estem fent. Ho estem fent en col·laboració amb altres partits, amb les institucions de la ciutat, amb institucions, amb entitats. I ho estem fent també en salut, tant al Pacte de Salut com en el Consell Municipal. Avui ens hem trobat per parlar de salut i l'acte es deia precisament Parlem de Salut. I què és la salut? Ja sabem que no és només la manca de malaltia. La salut és un concepte molt més ambiciós. L'Organització Mundial de la Salut la defineix com un estat de complet benestar físic, mental i social. És a dir, no es tracta només del que passa al nostre cos, no es tracta només dels virus que entren o surten, de l'estat dels nostres ossos o dels nostres òrgans. I a més, la salut ens afecta d'una manera personal, a cadascú de nosaltres, quan ens trobem bé, quan ens trobem malament, quan tenim benestar, quan no el tenim. Però no és només una responsabilitat personal. La salut és una responsabilitat col·lectiva. Fins i tot va més enllà de la relació entre el metge i el pacient. És la societat sencera la que s'ha de preocupar de les condicions de salut de cadascú de nosaltres. És el que anomenem normalment salut en totes les polítiques. I el seguiment, els avisos, les notes, les propostes, les millores sobre com ha de ser la ciutat en l'àmbit de la salut, l'ha de proposar la regidoria de salut, però l'ha de proposar acompanyada per tot allò que proposi la societat civil. Serà aquest pacte municipal, aquest Consell Municipal de Salut que s'acaba de crear, la que assegurarà que anem prenent les iniciatives necessàries i útils per millorar l'estat de salut de la ciutat. Una gran tasca, per tant, que tindrà aquest Consell, que des d'ara plantejarà la salut d'una manera diferent aquí a la ciutat. I de fet, ara mateix estem en un moment clau en la política municipal sobre salut. Per aquest plantejament comunitari que estem emprenent i també per la situació transcendental en què es troba l'Hospital de Sant Joan. L'hospital públic que és el mascaró de proa de la salut de la ciutat i també una peça importantíssima en la salut del Camp de Tarragona. Però no és la primera vegada que Reus es planteja com ha d'atendre la salut dels seus ciutadans. No és el primer cop que Reus reflexionem què hem de fer per la salut de la gent de Reus. A Reus som hereus d'un model sanitari que sempre s'ha caracteritzat per la iniciativa local. Fa molts anys, bé, exactament fa 8 segles, que a Reus ens preocupem sobre com ha de ser la salut del nostre entorn i prenem iniciatives per intentar millorar-la. Fa 800 anys, just 20 segles després de la creació de la ciutat, Reus ja va construir un hospital. Un hospital molt petit, però el tenia. La primera referència és de l'any 1205. Més endavant es va traslladar a les instal·lacions que vosaltres ja heu conegut. I fa 30 anys, en un moment de l'entrada a la democràcia, en un moment en què el món havia canviat molt, en un moment de modernització, l'Ajuntament d'aquell moment, l'Ajuntament dels anys 80, va plantejar-se la necessitat de repensar l'hospital. El va reorganitzar, el va modernitzar i el va convertir en un pol d'investigació i docència que ha fet possible tenir un hospital universitari consolidat, fins al punt d'acabar construint un edifici nou, unes instal·lacions totalment noves, que són les que gaudim avui en dia. Però per conèixer millor aquests diferents aspectes de la salut de Reus, comptem avui amb 4 persones, que intervindran tot seguit, per aportar-nos el seu coneixement, cadascú des de la seva perspectiva. Després escoltarem les màximes autoritats del país i de la ciutat en salut, que ens explicaran on som en aquest moment i cap on anem. Comencem amb aquestes 4 persones que han acceptat venir-nos avui a parlar de la salut de Reus. I la primera de les persones que pujaran explicant-nos la seva visió està precisament relacionat amb això que explicava ara,
amb aquest salt endavant, aquest gran salt endavant que es va fer fa 30 anys. Ell és l'Estanis Salvador. Estanis, pots pujar a l'escenari, sisplau? Bona tarda, Estanis. Bona tarda a tots. L'Estanis era als anys 80 regidor de l'Ajuntament i va formar part del grup de persones que van impulsar aquesta modernització, reorganització, aquest impuls de l'hospital en aquell moment. Ens agradaria que ens trobessis en aquella època en el que vau fer, en aquella primera etapa de la democràcia, amb aquell repte que es vau trobar d'haver de gestionar els serveis sanitaris de la ciutat que eren envellits i mal dotats, i com vau comptar amb l'esforç de tothom, recordant una mica la transformació d'aquell moment, et volíem preguntar en què ha consistit l'èxit d'aquest model sanitari propi de la ciutat de Reus. Bona tarda. Efectivament, era una situació impresentable, perquè en aquells moments la gestió hospitalària es portava com un negociat de l'Ajuntament i, a més, amb unes previsions pressupostàries que no es complien mai, amb dèficits d'un 30%, i que, a més, s'havien de aportar aquests recursos traient-los d'altres partides i que, a més, donaven molt mal servei. Per tant, era una situació que no era sostenible amb les necessitats que hi havia al territori i es va haver de prendre una decisió en la que també coincidia en aquells moments el que era el debat entre si hi havia d'haver una residència sanitària o bé potenciar l'hospital. I finalment en aquest debat, que va ser complex i va intervindre molta part de la societat, es va decidir fer l'aposta per l'hospital. Però esclar, l'aposta per l'hospital amb una estructura molt diferent de la que tenia. No? I aquesta estructura va ser, a partir del 1983, crec, amb el segon ajuntament, que jo doncs, me trobava en aquest grup, en aquests companys, d'una manera molt consensuada, i això hi faig un èmfasi molt important, perquè en aquells moments va ser clau no fer política de partit o no fer política de capella amb aquest tema. No? Era també justament un moment que es debatia el tema de l'aigua, un altre punt molt important per la ciutat. Un altre punt també era el pla d'ordenació urbà, que no teníem pla en general. I eren tres punts que eren temes de ciutat, en dèiem. No? I a partir d'aquí, amb el tema sanitari, ens vam posar d'acord. Hi havia un model que no era en sanitat, però a Barcelona havia funcionat, començava a funcionar, que era una societat anònima municipal, i vam pensar que era una estructura que es podia encaixar. No? I a partir d'aquí doncs, vam posar-ho en pràctica i el 1986, finals del 86, crec recordar, es va constituir la Societat Anònima Municipal, una SAM, en la que ja va començar a funcionar com una societat anònima, és a dir, com una societat civil, gestionada amb criteris de gestió normal, civils, no públics en certa manera, però amb capital públic i amb seguiment públic, és a dir, el Consell d'Administració eren representants públics i el Consell d'Administració eren el ple de l'Ajuntament, el Consell d'Administració. Era el Consell, no, era l'Assemblea General de la societat, amb la qual hi havia un seguiment. Els resultats es van veure molt ràpidament. Els recursos, i en definitiva, una miqueta per acabar aquest punt, l'èxit va ser que gestionant-ho amb criteris d'eficiència, amb racionalitat, els recursos que es generaven van revertir en el propi sistema. No? I això va ser percebut directament ja pel destinatari del servei sanitari, no? Amb nous equipaments, etc. En aquell moment es va consolidar tot el que era l'àrea d'oncologia, no? Amb nous equipaments, amb nous serveis. Jo crec que va ser aquest model el que ens va permetre doncs, engrescar-nos i tirar endavant. Moltes gràcies, Estanis, per aportar la visió i el record del perquè en aquell moment es va fer d'aquesta manera. Comptem ara amb una persona que tracta la salut des d'una dimensió col·lectiva i comunitària. És el doctor Jesús Sant Miguel, quan vulguis. Bona tarda, Jesús. El doctor Jesús Sant Miguel és el director del CAP Fortuny,
i per tant la seva feina diària té a veure amb l'atenció primària, amb aquest vessant de la medicina que es tracta des d'un punt de vista molt més comunitari, molt més immediat amb la vida quotidiana de les persones. El Departament de Salut ha impulsat una sèrie de mesures correctores per la distribució de recursos de l'atenció primària, ajustant-los d'acord amb la realitat de cada zona, depèn de les seves necessitats socioeconòmiques. Com a director del CAP i Fortuny de Reus, ens pots explicar una mica com ho porteu a terme des del vostre centre? Com organitzeu aquesta atenció primària? Val a dir que nosaltres tenim la sort de ser una de les més físiques que amb aquest nou sistema de finançament hem rebut molts. Jo soc partidari d'aquest nou sistema. A veure, aquest nou sistema el que ens permet a nosaltres és afiançar i augmentar la nostra activitat comunitària. I dins el que és l'activitat comunitària com una eina de prevenció, promoció d'hàbits saludables per millorar l'estat de salut de la població. I ho farem en dues maneres molt concretes. Una, específicament tot que és l'atenció comunitària, posant en valor i fent activitats per 7 grups de població de risc. Gent gran i dependència, treballar per els cuidadors, que moltes vegades són els que pateixen més la situació, treballar específicament la prevenció de la fragilitat. Un altre grup important de risc és el que seria infantesa. Aquí teníem ja molt treballat tot el que era una escola de pares, que vam poder i l'hem de recuperar perquè era un bé important, sobretot en escoles bressol i primària, també tallers d'allotament i altres activitats. Després està la part dels adolescents. Ja tenim el programa de salut i escola, però anem més enllà del programa de salut i escola amb tallers específics per a aquells grups de població, sobretot en qüestió del que és prevenció de malalties de transmissió sexual i tot el que està volent d'això, tabac i drogodependència i dieta saludable, que cada vegada mengem pitjor. Un altre grup important és aquest grup de... Nosaltres específicament tenim molta població immigrant, i estem treballant i hem de treballar molt més. I tenim molta il·lusió amb un grup de dones magrebines a les quals probablement les haurem de fer nostres, explicant com és el sistema, què és el que tenim, perquè puguin estar ben ateses. I un altre grup important és el de la cronicitat, els malalts crònics. Amb els malalts crònics, sobretot, hàbits saludables. Malalts crònics de malaltia pulmonar crònica, diabètics... Nosaltres hem posat en marxa un programa que li diem és el metge, és la infermera, la que fa prescripció, com si fos una pastilleta, de l'activitat física. Perquè fer activitat física probablement és molt millor que no pas haver de començar a prendre medicaments. Mal. Un altre grup específic també seria tot que va lligat a les noves tecnologies, i tot això que estem explicant aquí, si no fem difusió, si no podem transmetre, seria impossible. Per això hem de fer molta activitat a través de xarxes, de comunitàries, internet, mitjans de comunicació, ràdio, i això també intentarem. I això que és el més important, si no fem una reestructuració i fem un equip que sigui molt més accessible i amb molta més capacitat d'atenció i molt més... molta més destressa per poder atendre la població, seríem incapaços. Un programa prou ric i ampli de salut comunitària. Aquest és una... Sí, és la pròpia necessitat, la de la població que tenim. Després de fer l'estudi de la nostra població, ens està demanant fer això i moltes més coses. I la integració amb els serveis de benestar social, com lliguem? Nosaltres també vam ser pioners en aquest sentit, perquè nosaltres tenim des de l'any 2005 la integració dels serveis socials de l'Ajuntament de Reus i de tot el que és l'equip d'atenció primària de salut en el mateix edifici, tant d'un punt de vista funcional com de l'estructura. I això ha dotat el nostre CAPI, per això ho diem CAPI, perquè estem integrats tots, d'una manera molt transversal, podem atendre la població no ha de tenir més que una única entrada al sistema de salut o al sistema sociosanitari. I nosaltres donem servei i tenim la capacitat de poder fer consens de les actuacions, podem posar en marxa programes que venen des de l'Ajuntament o que venen des de Salut i a més la població la tenim atesa des d'un punt de vista més global, més estructural, molt més transversal i crec que des d'un punt de vista, i això us ha transmet la població, estan molt lluny de poder tenir una única entrada al sistema. Una gran feina que tenim molt present en el futur.
sort i encerts per realitzar-la. Moltes gràcies. Seguit escoltarem el màxim representant de la Facultat de Medicina, el degà Toni Castro. El doctor Toni Castro, com dèiem, és el degà de la Facultat de Medicina de Reus, que és una de les peces clau del sistema sanitari de la ciutat. Sense la facultat, la salut de la ciutat seria diferent i segurament més pobra. Això ara volíem també que ens ho comentessis. Des de principis de la dècada dels 80, Reus aposta per la implantació de la Facultat de Medicina de la ciutat i des d'aquell moment Reus passa a ser per primera vegada a la seva història una ciutat universitària. És aquí que va començar tota la trajectòria de la universitat a la ciutat. I a més ho feia amb una especialitat vinculada al seu hospital, que acabaria d'esdevenir, per tant, l'hospital universitari. Voldríem que des de la teva perspectiva ens diguessis què creus tu que aporta una universitat a la ciutat on està implantada. Què significa per Reus tenir una universitat? Bé, gràcies per convidar-me. Una universitat, una facultat de medicina i en definitiva una universitat aporta molt a una ciutat i a l'àmbit sanitari. Parlar avui de la universitat, de la nostra universitat, de la Universitat Rovira i Virgili, és un motiu de satisfacció perquè recentment han sortit publicats els últims rànquings que avaluen els resultats de capacitat de les diferents universitats i situen la Universitat Rovira i Virgili com la tercera universitat millor de l'estat espanyol, que es pondera pel volum de cada universitat. Per tant, hem de dir que la Universitat Rovira i Virgili fa molt bé la seva tasca. Com es tradueix això en l'àmbit de la salut? Què vol dir tenir un hospital universitari? Bé, això encara acaba enriquint molt més el sistema sanitari. Els hospitals, la major part dels hospitals de Catalunya, doncs, bueno, són hospitals purament assistencials i no tenen aquesta categoria d'universitaris. Fan una tasca assistencial molt noble i molt ben feta. Gràcies a Déu tenim un sistema sanitari que té un nivell molt alt. Però hi ha una sèrie d'hospitals que tenen la seva categoria de ser universitaris. Què aporta? Quina és la diferència d'un hospital purament assistencial o un hospital universitari? Doncs té dues missions més. Una seria la de ser capaços de generar coneixement. És a dir, l'hospital universitari té una sèrie de professionals que s'agrupen en grups de recerca i intenten buscar solucions als problemes de salut de la gent. Per tant, aquests grups de recerca que han d'estar convenientment acreditats generen projectes, capten recursos externs i generen sinergies amb altres grups de recerca del territori o de l'estat espanyol o del món, no? Per intentar buscar solució als problemes de salut dels nostres malalts. No? Per tant, què millor que ser atès per professionals del teu hospital que es preocupen cada dia, no?, de plantejar-se preguntes per resoldre millor els problemes de salut que té la gent. Aquest és un àmbit molt important i és molt important per a la universitat, generar nou coneixement. Un altre tema que diferencia aquest hospital dels altres és la divulgació del coneixement. És a dir, professionals d'aquests hospitals estan acreditats per impartir docència i per això doncs, han de ser mereixedors, han de passar les seves acreditacions i això ho utilitzem per formar professionals, metges, en el nostre cas també fisioterapeutes i nutricionistes, perquè puguin desenvolupar la seva tasca assistencial al més alt nivell. Per tant, això també és un repte, no? I tenir professionals que es dediquen a això, l'hospital universitari, doncs situa l'hospital en un nivell. Però no només es tracta de transmetre aquest coneixement a l'alumne, no?, sinó també al pacient, és a dir, aquests coneixements acaben repercutint a la salut dels malalts. És a dir, què millor, no?, que ser atès en un centre hospitalari on saps segur que gran part dels seus professionals actuen amb un rigor acadèmic inqüestionable i tenen uns coneixements rabiosament actualitzats, que més que això. Per tant, un hospital universitari, a mi m'agrada dir que és una font d'orgull cívic. La gent es sent satisfeta per tenir un hospital universitari perquè genera dinàmiques molt positives en diferents nivells, tant assistencial
com de recerca, com, com docents. No? Per tant, és un orgull tenir això. Genera llocs de treball, però també genera confiança al territori, la gent està contenta de tenir l'hospital al seu voltant. Ja et podem dir que d'orgullosos n'estem d'aquest hospital, amb aquest plus afegit de ser universitari, que volem seguir comptant amb aquesta feina de xarxa, de coneixement, de nucli de creació que realitzem des de la facultat. Moltes gràcies, Toni. I tot seguit escoltarem un geògraf, una persona que, per raó de la seva professió, mira Reus dins en el context dins del Camp de Tarragona, aquesta àrea metropolitana sense la qual no podem entendre el paper actual que té la ciutat. Robert Casadevall, pots pujar. Moltes gràcies, Robert. A vosaltres. El Robert és geògraf i és professor de la Facultat de Turisme i Geografia de la Universitat Rovira i Virgili. I voldríem que ens donessis aquesta visió des de fora, però amb coneixement. I parlant de les ciutats i poblacions del Camp de Tarragona, que tenen la tendència a viure i desenvolupar-se alienes les unes amb les altres, o bé si es plantegen una relació de competitivitat entre elles. És aquesta, és la competència, això tan conegut de les lluites de Campanar, que tantes vegades hem sentit a dir, aquesta gairebé caricatura de la lluita de Campanar, és l'única manera de relacionar-se que tenen les poblacions d'una mateixa regió? Afortunadament no. Sabem que hi ha moltes maneres de relacionar-se. Jo de dues maneres crec que hauríem de distingir entre el que és la realitat de les dinàmiques del territori, la realitat de les dinàmiques metropolitanes, de població, econòmiques, de relació de tot tipus, i una altra cosa el que seria la carcassa de la governança en un sentit ampli, del marc mental en què es mouen moltes coses, perquè segurament la realitat és molt més metropolitana en el seu funcionament diari que no pas el que ens pensem i el que la plantegem. Tant, i en tot cas, la competència entre les ciutats, en fi, competència no sé per guanyar què, perquè tampoc no sé que això sigui cap mena de competició, però tinc la intuïció que en aquesta, si es planteja com una mena de carrera de veure qui guanya, normalment hi perdem tots. I en aquesta realitat metropolitana també es posa el d'estar uns dels altres en ensenyar-nos tots junts, es posa de manifest la complexitat socioeconòmica que té el territori, amb les desigualtats, amb la diversitat, amb les diferenciacions entre cada una de les ciutats. Com es gestiona aquesta diversitat, aquesta complexitat social i econòmica? Jo diria que ara mateix no s'està gestionant pas massa, en tot no s'està gestionant massa com a unitat. Primer, que la diversitat és un valor positiu i és un valor imprescindible en les societats urbanes. Les ciutats són diverses, si no, no són ciutats. Però en tot cas, des del punt de vista del que serien les desigualtats que també s'aguditzen en aquestes societats metropolitanes, el primer que hauríem de veure és que segurament no les coneixem prou. És a dir, jo crec que el que tenim al territori en aquest aspecte és segurament un dèficit de coneixement. Sobretot en clau metropolitana. Segurament cada una de les ciutats es coneix bastant a si mateixa, amb diferències, perquè jo crec que també hi ha molts dèficits, però no hem fet un esforç important de llegir el territori, de llegir la societat en aquesta clau metropolitana que està funcionant. I es fa, si no ens coneixem prou, segurament no ens podrem gestionar prou bé. Suposant que ens arribem a conèixer prou i ens coneguem prou bé i ens anem a gestionar prou bé, de quina manera ens pot beneficiar com a ciutadans fer una gestió de la salut, que és el tema que ens porta avui aquí, amb aquesta clau metropolitana, concretament en l'àmbit de la salut? Doncs en la mesura que qualsevol planificació s'ajusti a la realitat, i jo crec que la realitat a una determinada escala en el Camp de Tarragona és metropolitana, amb aquesta mesura d'ajustar-se al que és la realitat, segur que hi sortirem guanyant, perquè qualsevol planificació que es fa d'esquenes a la realitat acaba fracassant. Jo crec que hem de començar a integrar una sèrie de serveis en el que és una realitat en què en molts aspectes la vida quotidiana ja es fa en un marc físic, en un marc mental diferent. És a dir, si veiéssim la quantitat de gent de fora de Reus que ve a Reus a treballar, la quantitat de gent de fora de Tarragona que ve a Tarragona a treballar, les relacions que hi ha entre les dues ciutats, més els territoris al voltant de cada una de les ciutats. Veuríem que la gent
cada vegada més en aquest tros de món, viu en un lloc, treballa en un altre, segurament compra en un tercer, se'n va divertir-se en un quart, té relacions laborals, comercials, de lleure, familiars, d'amistat, de tot tipus, en tres o quatre llocs, i en fi, pensar els serveis també en aquesta escala és, jo crec, correspondre's a la realitat i evidentment fer-ho d'una manera molt més eficient. Si no, doncs, com deia la primera pregunta, doncs podem anar fent, però la realitat també anirà fent i ens passarà per sota. Doncs també en aquest àmbit de la salut volem seguir comptant amb els professionals que ens ajudeu a conèixer-nos millor, que és aquesta mancança que tenim, per organitzar-nos millor i beneficiar els ciutadans en l'àmbit de la salut. Moltes gràcies, Robert. I ara, com dèiem, intervindran les màximes autoritats de salut a Reus i al país. Tenim el conseller de Salut de la Generalitat de Catalunya i la regidora de Salut i presidenta de l'Hospital de Sant Joan, els companys Toni Comín i Noemí Llauradó. Primer lloc, moltes gràcies per haver vingut en aquest acte, tant el Jesús com el Robert, el Toni i l'Estanis. Jo crec que les explicacions que ens han fet en els diferents àmbits doncs, que els hem pogut preguntar han estat molt explicatives, molt entenedores i ens han donat doncs, una visió de lo que és la salut aquí a la ciutat, al territori i per extensió doncs, també al país, no? Perquè estem preparant la futura república i és important doncs, tenir totes les visions del territori. I el Toni, perquè avui te diré Toni, avui no diré conseller, avui te diré, és un acte de partit. Sempre em diu Toni. A veure que quan estem sols amb el conseller, però també em diu Toni. No, no, diré conseller. Però jo conseller, si ets. El Toni, dir-te, quan de tu, agrair-te novament que vinguis aquí a la ciutat, que vinguis a Reus, ja és la tercera vegada que vens. Jo diria que ets el conseller que has vingut més vegades en menys poc temps. Qual cosa doncs, ho agraeixo, perquè significa doncs, que tens una especial sensibilitat doncs, per tot el que es mou aquí al territori, a la nostra zona, i realment doncs, ho agraeixo, la teva implicació doncs, en totes les qüestions que ens afecten a tots, no? A ciutadans i ciutadanes. El primer que ens passa pel cap com a valor fonamental i també doncs, com a ciutadans que creiem en un estat del benestar és la salut. No? Deia abans la Montserrat, la salut és el que més ens preocupa, el que volem doncs, gaudir-ne de la millor manera i per tant és una qüestió doncs, capdalt que com veus crida molt l'atenció i és d'interès de molta i molta gent. Per tant, allò creix que no vol dir que s'ha de ser. Bueno, has vist que hem parlat de moltes coses, hem parlat de l'atenció primària, de la salut comunitària, de la importància de la salut comunitària, també d'intentar combatre les desigualtats en l'accés doncs, a la salut, al sistema sanitari. Hem parlat d'aquest model que tenim aquí propi, com va esdevenir, de la necessitat, l'Estany ens ha posat uns antecedents bueno, privilegiats, tinc l'honor d'escoltar-lo, perquè ells es van veure amb la necessitat doncs, de fer quelcom perquè calia fer-ho. No? I en aquest moment es va optar per aquesta societat anònima municipal a un model que ja existia doncs, a Barcelona i la veritat és que ha funcionat, funciona molt bé i per tant doncs, va ser una de les, bé, de les accions que crec que hem de posar en valor d'aquell ajuntament dels anys 80-90 i que doncs, ha anat funcionant al llarg del temps. Després també hem parlat del valor de la universitat i dels hospitals universitaris, la importància de la recerca i la innovació en aquestes societats doncs, de futur que s'albiren doncs, amb aquesta nova república que estem a punt de construir, la generació de coneixement, la divulgació del coneixement, la importància per un model socioeconòmic que ens volem sustentar, que tingui aquest valor afegit. I per últim, hem parlat també d'aquesta visió metropolitana que em deies tu, heu estat molt valents, és que nosaltres ens ho creiem molt, la visió metropolitana. Sí. La lluita de Campanars és evident que no ens porta enlloc, les relacions naturals, que és el que deia el Robert, són les relacions que s'han de plasmar després en qualsevol planificació de qualsevol altre tipus de polítiques, o sigui el transport, o sigui les sanitàries, els serveis socials, la realitat és el que preval, no? I qualsevol cosa que vulguem fer doncs, més artificial,
inicial, evidentment, cau amb un fracàs i el que és natural és el que acaba tenint doncs, un èxit. Unes relacions que també tenim, no només amb l'àrea metropolitana, sinó també tenim amb Terres de l'Ebre, amb la Ribera d'Ebre, aquestes relacions culturals que hem anat teixint, que també doncs, queden evidenciades, per exemple, en temes comercials, en temes professionals, la Cambra de Comerç, precisament, aquest àmbit d'actuació i per tant nosaltres el tema territorial el tenim molt i molt interioritzat i creiem que anar a una és el que ens pot donar un molt millor servei, unes polítiques molt més potents i fortes i sabem que aquí al departament també coincidim i ens acompanyarem mútuament. Però si et sembla, aprofitant la benentesa que tornes a ser per aquí, per què no parlem d'altres coses, per exemple? El tema de la participació de la ciutadania, que és un concepte que ara està en auge, perquè realment ens ho creiem molts i moltes. La participació de la ciutadania en l'àmbit de la salut, en molts àmbits és important, és un valor republicà per nosaltres, és un indicador de salut democràtica molt important, ens ajuda a millorar el govern de la ciutat, però com ho fem això en l'àmbit de la salut? No? Com fem, quan lliguem, diguéssim, els drets i deures de la ciutadania amb aquesta corresponsabilitat i els drets i deures de l'administració amb aquesta vocació de transparència i de patiment de comptes. Escolteu, primer de tot dir que feliç i content d'estar aquí. És veritat que és la tercera vegada que vinc, però mai m'havíeu dut aquí, perquè no havia vist aquesta plaça espectacular. Plaça de la Llibertat. Plaça de la Llibertat, ja he vist que l'havíeu triat per moltes raons. És realment un lloc que és ple. I anant a aquest tema, que és un gran tema, és un dels temes que quan vam arribar al principi del mandat precisament vam dir volem treballar sobre nous grans principis en base als quals millorar el nostre sistema de salut. Això el primer dia, quan vam explicar quines polítiques faríem durant el mandat. I un dels nous principis sobre els quals volíem treballar era el de la participació. I quan intentem repensar les polítiques de participació de la ciutadania en el sistema de salut, abans hem de ser conscients d'un parell de coses que ens han d'orientar. Una, que un dels grans canvis que estem vivint, al costat del canvi demogràfic, per exemple, que pel sistema de salut, ho explico sempre, és un repte, segurament dels reptes, dos o tres reptes més grans, perquè ens enfronta un canvi del tipus de pacient al qual hem d'atendre, el pacient crònic, etc. Un altre dels grans canvis que tenim en aquest moment, que s'està produint de manera silent moltes vegades, encara que no se n'adoni, com que el canvi demogràfic passa independentment de com vagi la política, diguem. El canvi demogràfic es dona, el canvi tecnològic. Un tercer canvi és el canvi cultural. I de cara a la participació això és molt important, perquè el canvi cultural què vol dir? El canvi cultural vol dir que la societat d'avui ja no és aquella societat que entenia que el metge té uns coneixements dels quals tu estàs exclòs i per tant totes les decisions són seves, i per tant tu has d'acceptar el que el metge et diu. I la relació per tant es planteja com una relació vertical. Això és el passat. I el present i el futur és el que en diem d'una manera més tècnica a vegades, els que estem en el sector, un paradigma de les decisions compartides. Ara volem, entenem que hi ha un professional que té els coneixements, el metge, la infermera, el professional sanitari, té uns coneixements que el pacient no té, però tu vols que la decisió es prengui amb un diàleg horitzontal. Tu vols que el metge parli d'una determinada manera, la metgessa t'informi, t'expliqui i que la decisió es construeixi com una decisió conjunta. Ho dic perquè el nivell micro de la participació és aquest. O sigui, un dels elements més importants a l'hora de que els ciutadans participem en el sistema de salut és que participem en la presa de les decisions clíniques i assistencials que el sistema ha de prendre en relació a nosaltres mateixos. Que nosaltres, per tant, siguem codecisors del nostre curs clínic. I això és un paradigma, això té un nom, és el paradigma de les decisions compartides. I estem transformant els sistemes de salut perquè els metges i les metgesses i les infermeres també han d'aprendre a relacionar-se d'una manera diferent amb els pacients. Per tant, el pacient decidint sobre si mateix. Això és un primer nivell. Una altra reflexió que ha sortit de manera col·lateral és que totes les polítiques són polítiques de salut. Tenim aquí el secretari de Salut Pública, el Joan Guix, que és un dels vostres. El meu. És compartit. Me l'heu deixat. Me l'heu deixat durant un temps i no em poso de genolls per agrair-ho, però ho hauria de fer.
eh? Després la foto rodaria per les xarxes i no s'entendria. Però us hauria d'agrair de... Bromes a banda, que és una prova molt sèria, diguem, molt sèria. Quin pla està impulsant la Secretaria de Salut Pública? El pla de salut a totes les polítiques, perquè és el que demana l'OMS, que entenguem que totes les polítiques són polítiques de salut, que la política d'habitatge, la política de treball, la política educativa, la política urbanística, la política, totes les polítiques són polítiques de salut, perquè totes acaben afectant la nostra salut, perquè la salut és una cosa socialment molt determinada. Hi ha un determinant social de la salut. Per tant, també hem d'entendre que quan volem que la ciutadania participi en les polítiques de salut, en el fons el que hem d'esperar és que la ciutadania participi en totes les polítiques, però que tingui consciència, quan participa en les altres polítiques, que aquestes polítiques són determinants per la seva salut. Li hem de donar aquesta consciència al ciutadà de la rellevància de les estructures socials per la nostra salut individual. Aquesta és una altra qüestió de marc mental general que hem de tenir a l'hora de pensar la participació. I a partir d'aquí ja podem dir, què hem de fer amb la participació? Doncs hem de marxar dels paradigmes de participació típic de les últimes dècades del segle XX, que és que encara ens té la LOS. Els consells de salut estan molt bé, però el consell de salut tal i com el va pensar la LOS l'any 91 és un concepte del segle XX. I hem d'anar a unes lògiques de participació molt més del segle XXI, que ha de pensar no tant en òrgans, sinó en processos. I per tant ha de pensar en moments en què la participació s'activa i temes en relació als quals participem, puntuals, processos participatius que tenen objectiu i oberts a tota la ciutadania. Per què? Perquè ara hi ha el món de les tecnologies i de les xarxes, és un món pensat perquè tota la ciutadania pugui actuar de manera simultània. Això l'any 90 era inimaginable. Quan la ciutadania participi farem uns consells de salut i posem la Federació de Societats. Senyors, ara tenim internet, ara tenim tot el món digital. Per tant, en què estem en aquest moment? En reinventar els mecanismes estables de participació d'acord amb aquesta nova lògica digital. I els consells de salut el que hauran de fer és fer d'òrgans de dinamització dels processos de participació. Però no hauran de ser els consells de salut allà on es participa. No, no s'ha de participar fora dels consells de salut. I els consells de salut el que hauran de fer és justament impulsar, dinamitzar, governar els processos participatius. I et diria més coses, però ja no s'ha llet per allà que em mira dient, conseller... I anava molt bé, com estaves dient, d'aquests òrgans, dels Consells Municipals de Salut, perquè com precisament nosaltres, la setmana passada, vam crear el primer Consell Municipal de Salut de la ciutat de Reus, i dius per on ha d'anar la participació, doncs avui en dia, en aquesta nova república, doncs és evident quina finalitat haurà de tenir aquest Consell Municipal. No? Nosaltres també l'havíem previst, aquest Consell Municipal de Salut, com quelcom molt dinàmic. No? Que els membres que en formen part, que no necessàriament han d'estar vinculats amb el món de la salut, sinó que també, encara a Reus també tenim el registre de participació ciutadana, que qualsevol persona de Reus es pot inscriure des del dia a mi, m'interessa participar en X, Y, Z, jo també, encara que no formi part de cap associació, de cap entitat o organització, també vull dir la meva, doncs que siguin els mateixos membres d'aquest Consell Municipal de Salut que li donguin el caràcter, la forma i que ho actualitzin a el que és la participació d'avui en dia del segle XXI. Paral·lelament també estem treballant amb el reglament de participació que precisament porta l'altre regidor, el Montserrat Flores, regidor de Participació, Ciutadania i Transparència, que el que volem és precisament això, fer un salt qualitatiu amb la participació que avui sí que trauria la gent a dir la seva, que cada vegada més doncs, en volem ser protagonistes. No? Pensa que si li féssim a la ciutadania una pregunta, que de fet és una pregunta una mica absurda, que no s'ha de fer, però si la féssim, només pots tenir un dret, digue'm quin dret vol, guanyaria el dret a la salut per col·legiada. És que la pregunta és absurda. Ho dic perquè entenguem fins a quin punt la participació en relació a aquest dret és rellevant, perquè és el dret segurament que molts ciutadans prioritzarien. Escolta'm, la participació ha quedat clar, és molt important, la salut de totes les polítiques, el nostre estimat Joan Lluís, regidor de Reus, són exregidors però són regidors, no deixen de ser mai. Salut a totes les polítiques, la política comunitària, tot això és molt important, però home, si hi ha un eix fonamental en tot l'àmbit de la salut, però entesa de manera àmplia, no només en un tema assistencial, sinó doncs, mental, la salut doncs, entesa pels professionals que formen part de la regidoria de salut, amb un abast ampli,
un eix fonamental és clarament la gent que treballa, no? Els professionals. I és evident que si volem aplicar aquests canvis que volem fer per millorar, sempre amb l'objectiu territorial doncs, de millorar i donar una salut molt millor i que tots hi puguem participar, etc., cal el seu compromís i la seva implicació que hi és, però refermar-lo i consolidar-lo. No? I suposo que aquesta implicació dels professionals, que també des del departament ho tenim previst, es deu desenvolupar bàsicament amb el seu desenvolupament professional, la seva consolidació de la seva carrera professional, la seva voluntat també de participar i que el seu coneixement ens arribi també als qui hem d'acabar prenent decisions en aquest àmbit i, com no, liderar certs projectes o fins i tot certes institucions en les quals doncs, formen part. Com ho veieu això? Molt important. Primer, fem un recordatori d'una cosa que hem dit molts cops, però és que l'hem de dir cada dia. Si aquest país ha fet el miracle de tenir un dels millors sistemes de salut d'Europa, quan té un dels sistemes de salut més mal finançats d'Europa, un miracle, nosaltres tenim un dels sistemes de salut més mal finançats d'Europa, per culpa, de, bàsicament, del dèficit fiscal, al qual està sotmesa la Generalitat de Catalunya des de l'any 80. I tot i tenir un dels sistemes de salut més mal finançats, amb resultats, tenim un dels millors sistemes de salut d'Europa. I això no ho dic jo, això ho diu la Comissió Europea, ho diuen 1000 informes, 1000 estudis. Si aquest miracle s'ha produït i s'està produint i si hem resistit la crisi sense que es desplomés el sistema, que no s'ha desplomat és perquè tenim uns professionals increïbles, espectaculars. És a dir, són espectaculars a partir del moment que són capaços de fer aquest miracle. I és evident que el fan els professionals, aquest miracle. No? Donar-ho tot, malgrat que rebem poc, que reben poc. No? I també en termes d'equipaments tecnològics sempre anem justos. Per tant, els professionals són la clau del miracle català, si m'ho deixo dir. A partir d'aquí, efectivament, els professionals estan ja avui participant en tots els nivells imaginables del sistema de salut, però podem avançar més. Quan dic que estan participant en tots els nivells imaginables, dic, per exemple, que la planificació de les polítiques assistencials del departament, com tractem el càncer, com tractem les malalties cardiològiques, neumològiques, com tractem les malalties reumatològiques. Tot això fa rato, fa estona, que es fa a través d'un instrument de planificació que en diem plans directors. Aquests plans directors sempre hi ha les societats científiques. Qui són les societats científiques? Els professionals, organitzats per especialitats, i estan allà dins. No són els tècnics del departament, són els tècnics amb els professionals qui fan aquesta planificació. Però poso un altre exemple que té a veure amb el CAP. Sabeu que nosaltres hem inventat aquests plans estratègics de regió. Cada regió sanitària ha de tenir el seu pla de regió, el seu pla estratègic, que ens permeti pensar, en el cas del Camp de Tarragona, aquesta unitat urbana entre Reus i Tarragona. El primer pla estratègic que vam fer va ser el del CAP. De moment és l'únic que està publicat, estem a punt de publicar-ne dos o tres més. Però el primer que vam publicar va ser el del CAP. En aquests plans estratègics que es preveu, unes comissions clíniques molt importants, que seran les que concretaran cosa per cosa, ara veig el delegat, el Roger Pla, les comissions clíniques són bàsiques. Qui les composarà, aquestes comissions clíniques? Que seran les responsables de planificar des del punt de vista territorial, no des del punt de vista de les patologies, sinó des del punt de vista de cada territori, els professionals. Això és nou, això és donar-los un paper més, de més implicació. Però després hi ha una altra cosa, i acabo aquesta segona resposta, molt important, que és els professionals liderant les organitzacions en les que treballen. És el que jo a vegades anava molt simplificada, però perquè s'entengui, dic, hem d'operativitzar el nostre sistema de salut. Els professionals s'han de sentir propietaris, els que treballen a primària, del seu equip d'atenció primària, els que treballen a l'hospital, del seu hospital. Han de visualitzar aquella organització sanitària com una petita o gran cooperativa, depèn de si estem amb un CAP o de si estem amb un hospital. I això és possible. Ara acabem de presentar el pla d'atenció primària, que és potser el pla més transcendental de tots els que hem presentat en aquesta legislatura, perquè la primària és quasi tot amb un sistema de salut. És aquest famós NAPIS, ara ho sentireu, l'Estratègia Nacional d'Atenció Primària. Quin és un dels eixos centrals d'aquesta reforma molt de fons que volem fer? L'autonomia de gestió. Què vol dir autonomia de gestió? Que encara avui la primària masses vegades es governa com si estiguéssim en una mena
d'estructura burocràtica, que al final allà dalt de tot hi ha algú que està en un despatx de Barcelona. No, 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 no. La primària s'ha de governar des de la responsabilitat dels professionals, que vol dir donar-los recursos, posar-los uns objectius i que els professionals s'organitzin amb autonomia, amb autogestió, autonomia de gestió, perquè són professionals capaços, se'ls ha de donar aquesta responsabilitat, se'ls ha de convidar a sentir-se corresponsables del sistema. I per tant, en tots aquests àmbits, tant en la planificació assistencial com en la planificació territorial per un cantó, i en la gestió de les organitzacions en l'altre, volem que els professionals participin encara més del que ho han fet fins avui, que ho han fet molt, però ho poden fer més, i ho volen fer més, i ens ho demanen. I des de l'administració hem d'apostar per aquesta... no? Perquè és salt endavant pel que fa a la participació dels professionals. I estem treballant en això. Del que parlo és de fets, no parlo de idees, parlo de fets que ja s'estan començant a convertir en realitats. Correcte. Sí, sí, el que deies tu, i que coincidim moltes vegades amb el Roger Pla, que ho diu, no? Ara el que es tracta és d'implementar el pla estratègic sanitari, no? Nosaltres hem donat les directrius, les línies estratègiques, i la implementació, com sortirà bé? Quin serà l'èxit de la implementació? Doncs amb la participació d'aquells que ho viuen el dia a dia, no? com amb tota la vida, aquell que es troba davant del pacient, aquella persona doncs, que ha de gestionar una situació complexa d'una persona doncs, a nivell social, etc. Aquests són els que dia a dia coneixen veritablement doncs, l'activitat, el que passa en el seu espai, en el seu espai de treball, i per això és molt important que tu tingui la seva. I de fet ho sé que hi estem treballant en aquest comitè clínic, i també, ara que ho has dit tu, el tema de l'aplanament de les organitzacions i que cada un se senti doncs, corresponsable i lideri el seu propi espai i centre de treball per sentir-se el seu, no? Perquè quan una cosa te la sents teva és quan realment dones tot de si i fas que junts doncs, prosperi i tirin endavant. Per tant, és evident que aquesta pot ser la clau de l'èxit. La participació de la ciutadania en el primer terme, que hem dit, aquesta codecisió amb el pacient, menys, etc. Ara també la participació dels professionals. Tot uns valors molt republicans. Es nota també que la conselleria la porta aquí a la porta. Escolta'm, abans, en la intervenció del Toni Castro, que hem parlat de la universitat, la recerca, la innovació, les qüestions que a nosaltres també ens interessa molt, que hi ha costat molt des de Reus, des de la ciutat. I et volia preguntar que ara, fa molt de temps, que sembla fa molts mesos, vau donar ja els adjunts del Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, del PERIS, no l'escolta. Explica'ns això del PERIS, perquè ho entenem els comuns o els grans. El PERIS, que vol dir Pla Estratègic de Recerca i Innovació en Salut, encara no està clar si vam triar aquest nom en homenatge a l'Òscar PERIS o no. Misteri, que deixarem sense aclarir. Hi ha diferents escoles, hi ha l'escola que creu que sí, l'escola que creu que no, hi ha una disputa profunda. Escolteu, el PERIS és molt important, l'Òscar és molt important, però el PERIS és molt important perquè el PERIS és començar a fer les polítiques de recerca com les fan els estats independents. Sí, l'únic govern que avui encara no és un govern d'un estat independent d'Europa, que s'ha posat a fer polítiques de recerca en salut com si ja fóssim un estat independent, una república, és el govern de la Generalitat de Catalunya. Per què fan els estats que fan polítiques de recerca potents, convocatòries públiques? Quan els grups de recerca es presenten, es fa una avaluació, comitès internacionals, guanya el millor i això activa les capacitats de recerca del país. I el PERIS, pel món de la recerca catalana, pels que no hi esteu tan a prop, potser no us diu res, normal, però pels recercaires d'aquest país ha estat un revulsiu, una petita gran revolució. I ens hem de recordar d'una cosa, que és que si el nostre sistema de salut té aquests resultats tan extraordinaris, també és perquè té una característica molt, molt, molt del sistema català, que en d'altres llocs d'Europa no passa tant, i del sud d'Europa no passa tant, que és que aquí el metge sap que ha de tenir les dues cares. No hi ha uns metges que fan recerca i uns altres metges que fan assistència. Això ja no va així al nostre sistema sanitari. Fa unes quantes dècades, per exemple, el doctor Rodés al Clínic va revolucionar el Clínic. El Clínic és un dels millors hospitals d'Europa avui. Perquè el doctor Rodés va dir, escolta, s'ha acabat. Els assistencials faran recerca i els recercaires faran assistència.
perquè si els recercaires fan assistència faran millor recerca. I perquè els assistencials fan recerca faran millor assistència. Els recercaires faran millor recerca. I avui el Vall d'Hebron és l'hospital d'Europa que fa més assajos clínics. Però qui fa els assajos clínics del Vall d'Hebron? Metges que tenen pacients. No hi ha metges que tenen pacients i uns altres que tenen uns tubos en un laboratori i de tant en tant es troben en un congrés. No, no, aquí la gent fa les dues coses. I això és clau. I per tant, això explica, per exemple, que avui Catalunya sigui, potser us diré, un dels 3 o 4 líders d'Europa en recerca clínica, en recerca translacional. Som un dels líders d'Europa. Per això l'AEMA tenim moltes opcions de que hi vingui a Barcelona, perquè és un dels pols de recerca sanitària d'Europa, el més important del sud d'Europa, d'allà. Per tant, tenim unes bones bases, tenim molt bones bases, però hem posat un instrument potentíssim, homenatge a un dels vostres, li hem dit Peris, que és aquestes convocatòries públiques. I acabo afegint una cosa, que a més hem donat una senyal que jo entenc que és molt bonica, que és dir, i a més, la recerca en el sistema de salut la farem tots. Perquè si la recerca el que fa és innovar, necessitem innovació en tots els sentits. És a dir, la recerca és pels grans investigadors del càncer que estan a punt de trobar la biòpsia líquida, també, o és per la medicina regenerativa que serà, no ens ho creurem quan veiem els fruits que dona, també, la medicina predictiva i personalitzada, tot això que són ara les grans fronteres de la gran recerca. Però volem que facin recerca els metges d'atenció primària? O i tant, que la primària ha de fer recerca? Perquè hem d'innovar en primària i la recerca es converteix en innovació. I volem que facin recerca les infermeres? O i tant que volem que facin recerca les infermeres? Perquè les cures també s'han de fer millor i han d'innovar i hi ha d'haver coneixement científic que ens digui com fer. Per tant, una novetat del Peris, que també ha estat un revulsiu, és que una de les línies de les 4 que vam posar sobre la taula era per primària. I una altra, ja en portem dues, era per infermeria. I això ha estat una revolució republicana. Perquè és dir-li a tots els professionals del sistema de salut que el coneixement l'aporten tots ells. I que tots tenen un coneixement imprescindible pel bon funcionament del sistema. I per tant, tots tenen no només el mateix dret, sinó que necessitem que tots ells facin recerca. I per tant, fixeu-vos, no? Fins a quin punt els valors republicans estan allà amagats a darrere de decisions que poden semblar molt tècniques, però quan te les mires en perspectiva dius, clar, això és una mirada republicana sobre el sistema de salut. Posar les infermeres a fer recerca és una mirada republicana sobre el sistema de salut. I l'important també és que aquesta recerca que es fa es traslladi al nostre dia a dia com a ciutadania, és a dir, que tingui un efecte la recerca que no es quedi en aquests laboratoris, ja siguin de la universitat... Translacional, per això en diem translacional, perquè és trasllada a la vida del pacient. Nosaltres aquí ja ho saps, tenim l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili, que és un acord doncs, científic entre diverses institucions, no? Tant la primària de l'ICS, la primària de la Consellesa, diferents hospitals, Malvesa de la Cinta de Tortosa, Joan 23, el Sant Joan, la Universitat Pere Virgili, que ha fet aquesta aliança precisament per la recerca i la innovació en salut i és evident que alguns dels ajuts que ha donat el pla estratègic doncs, han repercutit en aquestes institucions que formen part de l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili. Hi ha diversos àmbits de recerca en nutrició i metabolisme, en oncologia i hematologia, amb el que seria salut i medi ambient, no? Com ens afecten els factors del medi ambient en la pròpia salut. També en salut mental, on hi ha també una institució molt nostra d'aquí de la ciutat, que és el grup Pere Mata, que també doncs, és un hospital universitari, en aquest cas, en la salut mental. I per tant, la recerca i la innovació, nosaltres també aquí al territori, és una aposta, perquè sabem que és una aposta de futur. A més, l'Institut d'Investigació Sanitària Pere Virgili té la seu aquí a Reus, al Centre Tecnològic de Nutrició i Salut, que ens acompanya una companya precisament del Centre Tecnològic de Nutrició i Salut, que ara està a l'Eurecat, on també fan un servei a les empreses agroalimentàries que necessiten doncs, d'investigació tecnològica i científica. I a part tenim el Centre de Ciències Òmiques, que ben bé el que vol dir les ciències òmiques, ens ho hauria d'explicar ella, però és una estructura de recerca puntera de primer ordre, que també si un dia tornes a venir, perquè segur que tornaràs a venir, seria bo que hi anéssim perquè ho coneguessis.
Bé, Toni, ara ja per anar acabant, la gent ja es veus que no es mou, eh? I està molt atenta, però jo crec que... Mira, es mou ell, que és el que té l'escaleta. Sí, per això que anem fora de temps. Faig per ell. Però seguim, oi? Sí, encara... sí, no. Però ara ve l'uf bo, ara ve el plat fort. Ara ve el plat fort. Sí, perquè, a veure, el dia 1 d'octubre tenim una cita. És fort, això és bastant fort. És molt fort. Ja tenim la data, ja tenim la pregunta. Voleu que Catalunya sigui un estat independent en forma de república? Sí. Però bueno, nosaltres sabem, estem molt convençuts que treballarem perquè guanyi el sí i per tant tindrem una nova república. Com serà la salut de la nova república, conseller? Has fet aquesta introducció? Deixa'm fer un moment una prèvia política i t'ho juro que et contesto, eh? Ens hem de recordar durant aquests 108, 107 dies que falten, ja he perdut ara, diumenge d'en 111 em sembla, doncs avui deuen ser 107. Que això va d'independència, evidentment, va de república, però va de democràcia. És a dir, ens hem de dir, ens hem de repetir que del que estem parlant és que hi ha una gent que en nom de l'única frase de la Constitució que va escriure l'exèrcit franquista directament, en nom d'aquesta frase, que és la resta franquista, directament franquista de la Constitució espanyola, ens diuen que no podem fer un referèndum, perquè l'article que invoquen per dir que no podem fer un referèndum és l'article 2, i concretament aquell trosset que ja sabeu què diu. I aquell trosset, els pares de la Constitució i ens van explicar que es va escriure el dictat de l'exèrcit franquista. Per tant, home, clar, si jo miro una Constitució suposadament democràtica a la llum, amb les ulleres de l'article 2, que són unes ulleres franquistes, però em surt una Constitució franquista. Si jo vull mirar la Constitució des de l'article 92, potser em sortirà una Constitució democràtica. Per tant, estem parlant de democràcia. Jo li pregunto a tothom què van fer les forces democràtiques durant la transició. Les que van combatre aquell franquista que llavors hi era tot sencer. Ara queda una resta, eh? Pues la resta amb el nom de la qual ens volen portar a la presó els consellers, per entendre'ns, eh? I aquesta resta fa molt de mal. Però què van fer les forces democràtiques en aquell moment? Van anar a negociar a veure si es podia fer un procés en el que es renunciava a la unilateralitat. No, senyor, les forces democràtiques als anys 60, als anys 70 es van confrontar amb l'autoritarisme d'un règim autoritari i no van dir, escolti, no, si el règim no vol fer canvis, nosaltres ens quedarem asseguts a casa fins que els vulgui fer. No, no, els demòcrates van entendre que com que eren demòcrates havien d'actuar amb unilateralitat, malgrat que els hi pesés, però era una necessitat del compromís amb la democràcia, la unilateralitat i la disposició a la confrontació era una necessitat del compromís amb la democràcia. Per tant, tots els hereus d'aquella Esquerra Republicana que va lluitar contra el franquisme, però també d'aquella democràcia cristiana que va lluitar contra el franquisme, però també d'aquell PSUC que va lluitar contra el franquisme, tots els hereus, tots els que avui es consideren hereus o de l'un o de l'altre o del de més enllà, què pensen fer? Actuaran com els seus antecessors? Faran honor als antecessors, els que avui es diuen hereus d'Esquerra Republicana de la dictadura, que va ser el partit més represaliat, sempre insisteix l'Oriol de la dictadura, amb número d'alcaldes i regidors afusellats, pensen fer honor als seus antecessors i estar disposats a la confrontació amb un estat autoritari? Sí. Els hereus del PSUC, els que es consideren hereus d'aquell PSUC, de la transició, pensen fer honor en aquell PSUC que es va confrontar de manera unilateral contra un règim autoritari? Ho pensen fer o no ho pensen fer? Ho dic perquè en aquests moments, quan ho plantegem com una qüestió de democràcia, només hi ha dos bàndols. Quan ho plantegem com una qüestió de democràcia, només hi ha dos bàndols. El dels demòcrates i els dels que no volen apostar per la democràcia. I no hi ha possibilitat de quedar-se al marge d'això, ni de fer veure que tu no estàs ni amb els uns ni amb els altres. No és veritat. Si el tema fos independència, sí o no, pots dir, bueno, escolta, jo, mira, no tinc clar, sí o no, no ho sé. No, no, va de democràcia, amb això és o sí o no. I ho hem de repetir, perdona, perquè això no era el que em preguntaves, eh? És que fresca.
Dit això... No, molt ràpid, perquè ja he arribat el temps de la resposta amb l'arenga. Mireu, fa poc, alguns ja m'haureu sentit, la Comissió Europea va dir anem a analitzar tots els governs europeus de cadascuna de les regions d'Europa. Divideixen els estats d'Europa per regions i surten 300 i analitzen les polítiques. I això ho fa cada 3 anys. I ho explico sempre, i Catalunya està al mig. No està ni entre les que treu millor nota ni entre les que treu pitjor nota. T'analitza moltes coses. Les infraestructures, la competitivitat empresarial, la qualitat de les institucions... I amb tot estem doncs, el 120, el 130, el 140... Hi ha un tema, només un, que és el nostre sistema de salut, que la Comissió Europea diu vostès, senyors de Catalunya, estan entre els 20 primers. Diu la Comissió Europea, amb un superestudi que fa cada 3 anys. Estem en el top 20. Tenim un dels 20 millors sistemes de salut d'Europa, amb infrafinançament. I jo em pregunto, si amb infrafinançament estem en el top 20, què no seria el sistema de salut català si estiguéssim finançats com ens mereixem, si tinguéssim una república, si tinguéssim els recursos i polítiques encara més progressistes de les que s'han fet fins ara? Demà és un dia emocionant pels membres del Departament de Salut, perquè en el Parlament s'aprovarà la primera de les lleis que tenim en marxa aquesta legislatura. N'hem posat en marxa diverses, però demà s'aprova la llei d'universalitat. És la llei que serveix per anul·lar els efectes d'aquell Real Decreto que va fer el PP l'any 2012, que va deixar fora del sistema sanitari els sense papers. Hem dit, vostè senyor del PP fa un Real Decreto l'any 2012, doncs nosaltres fem una llei l'any 2017 que dirà que tots els ciutadans de Catalunya tindran els mateixos drets pel que fa al sistema de salut pel sol fet de ser ciutadans. I en aquest país és ciutadà el que resideix a Catalunya. Per tant, tots els residents, a partir de demà, quan entrin per la porta d'un CAP o per la porta d'un hospital, seran iguals, gràcies a una llei que ha impulsat aquest govern i que ha impulsat el Departament de Salut. Això és un tast de com volem el sistema de salut quan tinguem una república governada per aquells que tenim valors republicans. Tindrem recursos que ara no tenim i podrem fer polítiques encara més progressistes de les que s'han fet fins ara. Podrem tenir un sistema de salut encara més equitatiu, que ho és, però ho pot ser més, perquè volem una societat amb més igualtat d'oportunitats per tothom i la salut és clau des del punt de vista de la igualtat d'oportunitats. Per tant, si ara som el 18è, si estem entre els 20 primers però som el 18è, què no podria ser el sistema de salut català amb els recursos i la república? Jo crec que podríem tenir un dels 2 o 3 millors sistemes de salut d'Europa i per això he repetit moltes vegades que Catalunya hauria d'aspirar a ser la Finlàndia de la salut. Finlàndia és un país que ha quedat reconegut mundialment com aquell país que té el millor sistema educatiu. El millor sistema educatiu públic d'Europa, com a mínim, tots hem entès, gràcies a l'informe PISA i més coses, que és el final, és que té molts problemes, clar que té molts problemes. Quan vas allà i els dius, el vostre sistema de salut és el millor, i diuen, no, que mira quants problemes tenim. Sí, però és que el del costat en té més que tu. I els teus resultats són més bons. I per això Finlàndia té aquest paper. És un país que avui és un referent, hi ha molts països del món que modifiquen el seu sistema educatiu a base d'anar a Finlàndia, mirar-se'l, i acabo, mirar-se'l i reformar inspirats pel sistema finlandès. Podem ser la Finlàndia de la salut? Pot ser Catalunya, si hi ha república, aquell país que explica als altres com es fa un sistema de salut públic, que els altres venen a mirar-ho, que té uns resultats en salut millors que el següent que els té millors? Podem ser el millor sistema sanitari públic d'Europa i, per tant, del món, o entre els millors, no cal ser el millor, el concepte del millor no m'agrada, però ja m'enteneu, podem tenir un dels millors sistemes sanitaris públics del món? I tant, jo no només crec que podem, sinó que tenim una obligació. I per això penso que la república és absolutament imparable, perquè quan la república té una raó de ser tan poderosa com aquesta, quan sabem que la república ens servirà per fer això, per dir ara ens donem 10 anys per ser la Finlàndia de la salut, i ser un país mundialment que la gent digui, ah, sí, Catalunya, aquell país on la gent té millor salut, on té la salut més ben garantida que en qualsevol altre. Home, només per això
només per això la república és imprescindible i només per això la república és imparable. Per tant, jo estic segur que si som capaços de transmetre això, la majoria d'aquest país estarà absolutament compromesa amb el projecte de la república, perquè la república la necessitem per fer aquestes coses i ens ho hem de dir, ens ho hem d'explicar. La Finlàndia de la salut. Tenim 107 dies. Doncs, per convèncer els que no estan convençuts, primer, que vagin a exercir aquest dret democràtic que és votar, que no ens vinguin amb l'excusa de l'article 2 i de la indissolubilitat espanyola i la sobirania, etc, etc, perquè ja sabem que va estar dictada, doncs, per qui va estar dictada, i per tant aquesta excusa no ens val. Per damunt d'un estat de dret, evidentment, hi ha un estat democràtic. Aquest és el fet de votar, d'anar a expressar, si volem, ser un estat independent, per ser una república, per tenir uns recursos, per tenir un estat propi que no ens vagi a la contra, perquè ara per ara l'estat que tenim més aviat ens fot, perdoneu l'expressió, pals a la roda, perquè llei que traiem, que és en benefici de la ciutadania, llei que ens la porten al Tribunal Constitucional i ens l'anul·la. Infraestructures que tothom veu que és lògic que hem de tenir, infraestructures que no ens posen, recursos que necessitem, que estan més que justificats, recursos que no tenim. En clau cultural, en la nostra pròpia llengua, ens l'ataquen. Per tant, ostres, és que no tenim cap avantatge de romandre en la mateixa situació que estem. Això, els que estem convençuts, ho hem d'anar a traslladar als que vegeu que no ho estan de convençuts. I donar aquests arguments que ara deia el conseller. Si tenim una república, per exemple, en termes de salut, podem ser la Finlàndia de la salut. No? El que no tenim ara són els recursos, la legislació que ens pugui donar suport, per exemple, aquest decret que no donava els drets doncs, a la gent que no tenia papers d'aquí, del nostre país. Clar, si tenim aquesta república, ens fem les nostres pròpies lleis, ens financem nosaltres mateixos i tenim aquests valors progressistes, d'esquerres, republicans i posem al centre de totes les polítiques les persones, és evident que hem de marcar la casella del sí. Moltes gràcies, conseller. Vam sortir corrent pel carrer, creuant totes les mirades. Vam arribar a aquell moment, oh sí, on ens havíem d'abans. Res no fa por si estic aquí i mai duc el somriure a la cara. I quan veig que tu ets amb mi,